Bona tarda. Abans que res, però sí, potser sí, una mica. Abans que res, doncs, entre tots entenguem, perquè tots hem tingut dificultat per arribar fins aquí, ha coincidit amb un dia de manifestacions, però ja podríem dir que hi som tots. Jo, a part de donar-vos la benvinguda... Sí? Quina mida? Deixo així. Agrair-vos la participació i agrair la participació doncs, de l'Enric Elias, de l'Agència de Residus, agrair la participació de la nostra directora que també ens farà l'anàlisi d'aquest Real Decret i congratular-me com a col·lectiu que som doncs, dels èxits als que estem arribant mica en mica després de molts anys de treball. Sí que és veritat que hem tingut anys que gairebé semblava que no hi havia notícies, que gairebé semblava que passàvem els exercicis i avançàvem poc, clar, des d'aquells anys 98, 2000, 2002, que hi van haver molts aconteixements, doncs havíem passat una època que no vol dir que no s'hagués fet feina. Des de l'administració, des de les associacions, realment s'ha fet molta feina, s'ha anat treballant, l'administració doncs, analitzar com anava la regulació i com s'havia de modificar i des de les associacions doncs, anar també analitzant i proposant noves millores. Ara doncs, ens trobem que fa 4 dies ens vam reunir, també érem molts. Aquell dia, tot i que també teníem l'Agència de Residus i parlàvem del tema documental, parlàvem del tema de l'ampliació de la normativa a nivell de trànsit en quant a les baixes dels vehicles industrials i vehicles motocicletes, doncs ara fa 4 dies d'això, ara ens toca parlar del Real Decret, finalment després de molt de treballar-hi tots plegats doncs s'ha publicat i d'aquí 4 dies ens tornarem a trobar, ja gairebé ho tenim previst en el marc del Saló de l'Automòbil, a part de tenir l'assemblea anual d'ETRAC, doncs ja sabem que hi ha novetats que estan a punt de sorgir i que s'estan gestant, que avui doncs, malauradament no en podem parlar perquè encara no són una realitat i que d'aquí 4 dies esperem que ho seran i que el sector continuarà tenint novetats que hem de procurar que siguin positives. Hem de continuar treballant, ara ja doncs, amb l'aplicació d'aquestes coses noves i defensant que es respecti el nostre sector. Hem d'aconseguir tornar a ser, avui m'han dit una frase que m'ha quedat gravada en foc, som els guardians del reciclatge i hem de fer-nos respectar, hem de fer valdre un mercat que és el nostre, però basat en un servei que fem. Nosaltres fem un servei i la societat aquest servei ens l'ha de reconèixer en bé de les nostres empreses, perquè no ens oblidem que estem aquí tots com a empresaris, no som ONGs, podem ser molt respectuosos amb el medi ambient, estic segur que si no ho fóssim no tindríem aquest tipus d'empreses, perquè molts suons costa ser respectuosos amb el medi ambient, però al final el que busquem doncs, és que això ens vingui recompensat amb uns comptes d'explotació, amb uns resultats financers, i això hem de continuar lluitant perquè ara, amb un marc legal nou, amb un escenari totalment diferent i esperem que sigui venturós, doncs hem de continuar lluitant perquè realment ho sigui i se'ns manifestin en els comptes d'explotació. Així doncs, jo com a president d'ETRAC i com a representant moltes vegades d'un sector que el que busca és anar endavant, no tinc res més que dir-vos que analitzem això, prenem-nos-ho molt seriosament, que no és un greuge més, sinó que és un avantatge competitiu que hem de tenir envers les empreses de l'intrusisme que hem patit sempre al nostre sector, envers aquests particulars que ens estan venent recanvis i envers tots aquests vehicles que es desballesten fora de la regulació dels centres autoritzats de tractament
i que no deixen de ser un greuge a nivell ambiental, per tant, un greuge per a la resta de la societat i un greuge per a les nostres empreses econòmicament. Dit això, doncs, torno a agrair-vos la presència i passo la paraula a la nostra directora Meritxell Barroso. Gràcies. Bona tarda, gràcies. Gràcies, Enric, també per haver arribat amb la màxima celeritat que t'ha sigut possible. Gràcies a tots, com diu el president, perquè un cop més, cada cop que organitzem algun event, alguna jornada, el sector sempre respon, sempre esteu atents a tot allò que us puguem informar i per tant és un goig poder continuar treballant per un sector que mostra tant interès. Com ha dit el Josep Maria Escolano, en aquest cas, aquest Real Decret no és fruit d'un dia, hem estat treballant més de 4 anys. Sí que és veritat que entremig d'aquests 4 anys no hi ha hagut govern a Espanya, no s'han pogut aprovar lleis, però malgrat això no només ha sigut degut a que no hi ha hagut govern, sinó que aquest Real Decret, el sector del desguàs, ens hem hagut de barallar amb grans lobbies econòmics, grans lobbies molt poderosos, com són els fabricants de cotxes, com són els fabricants de peces, com són els comercialitzadors, com són altres parts de la cadena, com fragmentadores, postfragmentadores, com a sistemes integrats de gestió de pneumàtics, etc. Són grans poders econòmics que, com us dic, actuen de lobby davant de qualsevol legislació que pugui defensar algú altre més petit i, per tant, les negociacions han sigut realment complicades i difícils i els que les hem patit de primera mà ha sigut molta feina. Hem aconseguit un nou Real Decret que en aquest cas jo crec que els CAT de Catalunya afavoreix principalment perquè sou pioners en tot el que és legislatiu davant d'altres CATs de l'estat espanyol. Moltes de les coses que ens està demanant aquest Real Decret els CATs de Catalunya ja s'estan complint. Per tant, és una vegada més donar-nos la raó que aquest camí que estem agafant i aquest camí que agafa l'associació de defensar que el que està ben fet és el que hem de fer i és el que està posant barreres als que no ho fan bé, als il·legals i als que no fan unes bones pràctiques, ens dona un cop més aquesta raó. Jo la veritat és que tothom sap llegir, a tothom se li ha donat el Real Decret, per tant no pretenc comentar-vos article per article el que diu o el que canvia de l'antic Real Decret, però sí que fer-vos unes pinzellades dels principals canvis que són els que finalment afectaran a les vostres empreses. Digues. Una mica, però és que és d'allà, és de darrere, Josep Maria, crec, que em ve de darrere, però no passa res. Sí, està bé, gràcies. No passa res, que com que he de mirar endavant. Doncs, per què ens vam plantejar i de fet des d'AETRAC vam pilotar que hi hagués una revisió del Real Decret existent de vehicles fora d'ús, que és el 1383 del 2002. En primer lloc, es va plantejar perquè havia entrat en vigor una directiva europea que es va transposar a una legislació espanyola, que és la Llei 22/2011. Aquesta llei, al final, parlava d'una sèrie d'aspectes sobre residus, sobre preparació i la reutilització, etc., que calia que el Real Decret que aplicava els vehicles fora d'ús ho tingués present. En segon lloc, per homogeneïtzar les dades que cal passar a Europa en base als aspectes de reciclabilitat, recuperació, etc. I en tercer lloc, l'experiència, és a dir, al final el sector, a partir de l'entrada en vigor del Real Decret 1383 del 2002, és a dir, des del 2002 fins ara, hi havia una sèrie de coses al sector que veiem que havien de ser millorables justament per intentar posar barreres a totes aquestes persones físiques o empresarials que estan actuant fora de la legalitat. Per això vam estar lluitant i vam estar demanant que hi hagués una nova legislació i això al final és el que us dic, ha sigut possible a través del Real Decret 20 del 2017. L'àmbit d'aplicació del nou Real Decret no ha canviat, continua aplicant a turismes. Des d'AETRAC sempre hem defensat la postura de que l'àmbit d'aplicació d'un CAT havia de ser no només turismes, sinó tota la resta de vehicles. Aquí ens hem topat sempre en que la directiva europea només aplica a turismes i les directrius que té el govern espanyol és que allò que no es regula a Europa no regula a Espanya. Per tant, la legislació espanyola no anirà més enllà que la directiva europea.
Per tant, en aquest sentit ens vam topar de que no podíem fer-hi més i per tant sí que es continua mantenint els turismes. No obstant, trobant-nos amb aquest topall, nosaltres vam estar treballant, per una altra banda, a través de DGT, de tràfic, de manera que totes les baixes a partir justament d'aquest any, que del juny d'aquest any, s'hagin de tramitar en un CAT, en un centre autoritzat de tractament. Amb això el que estem aconseguint és que, malgrat l'àmbit d'aplicació del nou Real Decret sigui només turismes, totes les baixes de qualsevol tipus de vehicle, sigui industrial, sigui motocicleta, sigui maquinària agrícola, obres públiques, el que sigui, sempre s'hagi de tramitar amb un CAT. Per tant, el CAT té la responsabilitat de fer les coses bé. I és aquí on nosaltres estem guanyant mercat davant de segons qui que està treballant en uns altres àmbits. En l'àmbit d'aplicació també d'aquest nou Real Decret es va afegir la Llei General de Defensa dels Consumidors i Usuaris sobre el tema de l'aplicació de la defensa al consumidor quan compre peces recuperades. Una de les preguntes que moltes vegades tenim a l'associació és quina garantia com a CAT donem a una peça recuperada. Doncs aquí queda especificat, és aquesta llei. I de fet és el que us hem ajudat i sempre us hem dit. Una peça recuperada té 2 anys de garantia, a excepció que en l'albarà de venda es posa que és una peça recuperada i per tant té un any de garantia. I aquesta és la resposta. Això ja hi era, això no és res nou, això ve de la Llei General de Defensa del Consumidor, però com que era un gran dubte que sempre ha tingut el sector, al final va estar incorporat aquí a l'àmbit d'aplicació d'aquest Real Decret. Un dels aspectes importants ha sigut en les definicions. Per què? Ens vam trobar que des del Ministeri hi havia certs dubtes de considerar un vehicle fora d'ús quan era residu. Si un vehicle fora d'ús era residu quan estava espatllat a un carrer i l'havíem de transportar, ens trobàvem amb tota la documentació i tota la burocràcia que hi ha darrere d'un trasllat d'un residu. Per tant, en aquest cas vam defensar sempre que un vehicle fora d'ús és residu quan ha entrat a un CAT i s'ha fet el certificat de baixa. I això és el que ha quedat escrit en el nou Real Decret. S'ha substituït també en les definicions los depósitos municipales por depósitos de administraciones públicas. Per què? Perquè sí que és veritat que abans el tema de los depósitos municipales contemplaven només aquells depòsits que eren d'àmbit municipal, és a dir, local. Però què passava amb tots aquells dipòsits de jutjats, tots aquells dipòsits que quedaven fora de l'àmbit d'un depòsito municipal? Doncs bé, en aquest nou Real Decret ja posa que són depòsitos de administracions públiques i això té una certa importància perquè després en un altre article indica que ha de complir un depòsito d'administració pública i el que ha de complir és algo molt similar a un CAT. La posada a mercat de vehicles. Queda claríssim que la compravenda d'un vehicle, perquè un vehicle pugui ser venut o comprat, ha d'estar complet i no ha hagut de tenir una baixa definitiva. Això, com deia el Josep Maria Escolano fa un moment, estem tancant barreres a tots aquells que estan anunciant venda de vehicles en segons quines plataformes. D'acord? En les obligacions d'entrega i recollida de vehicles fora d'ús s'especifica també que les instal·lacions de recepció, siguin d'administració pública o privada, compleixin amb els requisits tècnics establerts en l'annexe 2.1. Això és el que us estic dient. Al final, no tant a Catalunya, però sí que en altres comunitats autònomes hi ha hagut certs agents que han muntat centres de recepció que no complien els requisits d'un CAT i és on amuntegaven els cotxes per després donar-los de baixa a una altra banda. Això, aquí l'Agència de Residus, la veritat és que ha fet una feina escoltant-nos quan hem fet aquesta demanda i instal·lacions de recepció hi ha hagut molt poques. Però sí que és veritat que, per exemple, concessionaris estan actuant com a centre de recepció. Doncs un centre de recepció, a partir de l'entrada en vigor d'aquest Real Decret, ha de complir el que diu a l'annex 2.1 i, per tant, són coses molt similars a un centre autoritzat de tractament. En quant a documentació, sempre ens trobàvem també el dubte de què passava amb el justificant d'entrega o el justificant de recepció quan era una instal·lació de recepció la que obtenia un vehicle fora d'ús. En aquest Real Decret vam aconseguir que s'indiqués que l'únic document vàlid és el certificat de destrucció i aquest certificat només
el pot fer aquell CAT que destrueix el vehicle. Per tant, està claríssim que l'únic document vàlid i legal quan es recepciona un vehicle fora d'ús és el certificat de destrucció. A més, una de les coses que vam estar batallant, tenint en compte que hi havia diverses administracions implicades, era en què passava amb el tema de que nosaltres havíem de fer o els CATs havien de fer un conjunt de documentació per DGT, després enviar un llibre de policia, etc. Doncs no, al final l'arxiu que serveix per a DGT serveix també com a llibre de policia. Per tant, s'ha unificat aquestes dues obligacions que teniu com a comunicació. La tramitació electrònica DGT és el que serveix a partir d'ara com a llibre de policia i així queda recollit en aquest nou Real Decret. D'altra banda, s'indicava que la comunicació a les comunitats autònomes es fes sempre que es pogués de forma electrònica, és a dir, no s'hagués d'anar a finestreta. En això també, en aquest cas, l'Agència de Residus havíem demanat moltíssimes vegades que fos així i a Catalunya ja estava funcionant des de fa temps, però en altres comunitats autònomes encara l'entrega de la documentació s'havia de fer física. Nosaltres en aquest cas ja ho teníem establert d'aquesta manera. Una altra de les coses és, quan va entrar en vigor i us vam informar de la instrucció 16B/123 sobre arxiu i destrucció d'expedientes de baja definitiva, la instrucció de la DGT, en aquesta instrucció, com us hem anat informant en diversos mails i en jornades, etc., el que indicava és que tota la documentació d'una baixa s'ha de destruir al cap de 5 anys. I el CAT té l'obligació de destruir-la als 5 anys. No és jo escullo si la destrueix o no. No, esteu obligats quan fa 5 anys a destruir-la. Però no quedava clar que el certificat de baixa o el certificat de destrucció anés inclòs dintre d'aquesta documentació. Doncs sí, aquí queda reflectit. El certificat de baixa es conservarà el mateix temps que tota la documentació de baixa. Això què vol dir? Que quan es destrueix tota la documentació de baixa s'ha de destruir també el certificat de destrucció. D'acord? En aquest aspecte ja us informarem, com us ha dit Josep Maria Escolano, perquè estem treballant amb DGT perquè el procés de sol·licitar aquesta destrucció de documentació sigui el més fàcil possible. De fet, si no hi ha cap novetat, aquesta setmana hauria de publicar-se des de la Jefatura Provincial de Tráfico de Barcelona, aplicable també a la de Lleida, a la de Sabadell, i estem intentant que s'unifiqui la de Tarragona i Girona, que hi hagi una instrucció molt senzilla en com es demani aquesta destrucció, perquè, tal com us hem anat dient en les diferents jornades, tu no pots destruir la documentació segons el teu pensament i a veure com ho faig. Has de demanar un permís, això s'ha de passar al Ministeri d'Interior, el Ministeri d'Interior t'ho ha d'autoritzar, etc. Tot això que en un principi es va plantejar com a molt complicat i com a anar molt amunt i avall amb documentació física, estem negociant, i crec que finalment hem aconseguit, que es faci tot via mail, que la comunicació amb la DGT sigui via mail i sigui d'una manera senzilla. Ja us informarem també perquè segurament ho farem a través de l'associació, ja que DGT prefereix tenir controlat des de l'associació com poder fer una sèrie de passos que no anar demanant requeriments a cada un de vosaltres cada vegada que alguna cosa no estigui bé. De totes maneres, no us podem avançar més fins ara, però totes les línies van per aquest camí i crec que serà algo molt senzill i molt còmode per vosaltres. En quant a les instal·lacions, en definitiva, les instal·lacions autoritzades a Catalunya donen, o podria dir que el 100%, si no és el 100% m'ho direu des de l'Agència de Residus, donen compliment a allò que ja diu el nou Real Decret. Per què? Perquè hem dit perquè anàvem per endavant, perquè la legislació catalana ja s'havia avançat a una sèrie d'aspectes. De fet, la idea d'aquest nou article, de la redacció d'aquest nou article, que ha sigut una redacció completament nova, tenia l'esperit de que cap vehicle fora d'ús es fragmenti
o vagi a foneria sense que hagi passat en un CAT. És a dir, no ens podem saltar la cadena de desproducció o de descontaminació i reciclatge d'un vehicle fora d'ús de cap de les maneres. Totes les baules són importants. Per tant, el CAT i la figura del CAT és tan important com la de la fragmentadora, com la de la foneria que ve després. I aquest és l'esperit amb el que s'ha redactat aquest article. De fet, en aquest article indica una seqüència d'operacions que ha de fer un centre autoritzat de tractament. I aquesta seqüència va en un ordre determinat. I que sigui amb aquest ordre no es val a dir, justament és perquè vagi en aquesta direcció. La primera, o el primer pas, és la descontaminació, que evidentment ja tots sabem. De fet, el que s'indica aquí és que el primer que s'ha de fer és la retirada de bateries i gasos liquats, la retirada o neutralització d'airbags, retirada i emmagatzematge per separat de combustibles, filtres, etc. I sí que hi ha un punt molt important que ens trobàvem sempre que algú volia recuperar un motor i vendre'l. Que moltes vegades ens trobàvem que a aduanes, sobretot, aquells motors es paraven quan anaven a venda a altres països perquè ens deien que estaven plens d'oli i que aleshores eren un residu. No, perdona, és que és una pieza de segunda mano. No, és que és un residu. Bueno, tornàvem a estar sempre amb la mateixa història. No, és que lleva aceite, sempre ens deien. Bueno, claro, es que para funcionar tiene que llevar aceite. Doncs això ha quedat aquí reflectit. Posa que retiraran tots els fluids a excepció d'aquells que siguin necessaris per a la preparació a la reutilització. D'altra banda, també indica aquest Real Decret que l'extracció dels fluids d'aire condicionat han de tenir una qualificació exigida pel Real Decret 795 del 2010. Bueno, com que clar, ha passat dies des que vam redactar una cosa i després s'aprova i tal, entre tot això ha sortit una nova legislació sobre l'extracció d'aire condicionat que també us hem passat i us hem avançat. La nova legislació que ha passat, que s'ha aprovat és el Real Decret 115 del 2017. El que sí que queda molt clar en aquest nou Real Decret 115 del 2017 és que aquells CATs que tenien qualificades les persones segons l'antic Real Decret 795 del 2010, aquesta qualificació val pel nou Real Decret. Per tant, els cursos que hem fet i que continuarem fent per qualificar les persones per l'extracció d'aire condicionat, els que estan fets serveixen i evidentment els que es faran ja es faran d'acord amb el nou Real Decret. Però amb això podeu estar tranquils perquè la qualificació serveix i així queda recollit en la nova legislació. Com us deia, el primer pas seria la descontaminació. El segon pas és la separació de peces i components que es puguin reutilitzar o preparar per la reutilització, que es comercialitzaran com a peces de segona mà. Aquí el que vam lluitar era justament per totes aquelles plataformes que estan venent peces, sobretot plataformes online on s'estan venent peces de segona mà, que hi hagués una traçabilitat absoluta de manera que la reutilització i comercialització de peces només pugui ser feta en un CAT. És a dir, quan algú ven peces de segona mà, ha d'estar claríssim i traçable que aquella peça prové d'un centre autoritzat de tractament, perquè justament aquesta legislació el que diu és això, que aquesta reutilització i comercialització només pot tenir origen en un CAT. A més, evidentment, també indica que mai podran reutilitzar-se vehicles fora d'ús sencers, però bueno, això és de lògica i no crec que hi hagi ningú que ho faci. Quin és el tercer pas? Realitzar operacions per a foment del reciclatge. Què vol dir això? Que jo trec peces però potser no les puc vendre de segona mà perquè necessiten una reparació, l'envio a algú que les remanufacturi. D'acord? I això és molt important que estigui aquí posat, perquè les operacions del foment del reciclatge són, per exemple, l'extracció de pneumàtics, que o bé jo venc com a segona mà i les monto, o bé les venc amb un taller que les monte. Aquesta ha sigut una de les nostres grans batalles amb els grans SIC de pneumàtics, però després us ho explicaré. Quins canvis representa des del Real Decret 1383 del 2002 amb aquest nou Real Decret 20 del 2017 que han de patir les instal·lacions d'un CAT? Doncs res, que las zonas apropiadas para el almacenamiento de los vehículos descontaminados estarán valladas, el suelo de la zona estará al menos debidamente compactado y acondicionado.
Això a Catalunya ja s'està demanant des de l'any 2002. Per tant, no hi ha cap novetat per nosaltres. Sí que en altres comunitats autònomes això no estava contemplat, però en el nostre cas ja era així. En quant a les instal·lacions, si continuem amb l'article 5, la reutilització de pneumàtics, una de les grans batalles estrella. El CAT que prepari pneumàtics per a la reutilització podrà. Quan un diu la paraula podrà, vol dir que lo hace si le da la gana i si no, no lo hace. Això està clar. Podrà, en primer lloc, contactar amb gestors autoritzats. És evident, el pneumàtic que no serveix s'ha de gestionar com a residu i ha d'anar a un gestor autoritzat. 2. Arribar a acords de sistemes de responsabilitat ampliada del productor. SICs. O 3. Sol·licitar als professionals que adquireixin un certificat anual amb el número de pneumàtics procedent del CAT i l'entrega a un gestor autoritzat amb el número equivalent. Què vol dir això? La paraula podrà vol dir que aquestes cartes que moltes vegades us arriben dels SICs on us diuen que esteu obligats a adherir-vos a un SIC i pagar la ecotaxa, no és veritat. D'acord? Perquè el CAT podrà, si vol, arribar a acords amb sistemes. O sigui, si quiero, me adhiero a un SIC i si no, no lo hago. Ara bé, tinc unes obligacions. La primera és, si els pneumàtics estan fets malbé, són un residu, els envio a un gestor de residus. Si els venc amb un particular, el particular m'ha de donar el mateix número de pneumàtics que jo li venc. I si els venc amb un professional, a un taller, aquest taller a final d'any m'ha de fer un certificat dient-me quants pneumàtics li he venut i quants pneumàtics ha enviat ell a un gestor autoritzat. Queda clar el que s'ha de fer? Sí? És això. D'acord? És el residu enviar-ho a un gestor autoritzat com la resta de residus, el que venga a un particular me quedo lo malo que viene del particular i ho acabo gestionant com a residu i si ho venga a un professional li he de demanar un certificat. D'acord? Doncs aquesta gran batalla han sigut 2 anys perquè els SICs en una jornada la setmana passada s'aixequin i diguin que el gran frau que tenen els pneumàtics sigui procedent d'un CAT. Evidentment se'ls va rebatre i en aquest cas, amb ajuda de la Vicky que ha estat aquí, que vam estar treballant i parlant juntes. D'acord? Vull dir que aquestes cartes que de tant en quant ens arriben d'un SIC, doncs anem en compte amb el cas que els hi fem. Com sempre, quan rebeu una cosa així, ens ho passeu a l'associació i us ajudem en què s'ha de fer i què no s'ha de fer. L'altra gran batalla, els objectius de reutilització. Aquesta gran batalla l'hem tingut amb la FER i probablement igual aquí hi ha alguna fragmentadora, que és CAT també. Per què? Perquè els vehicles fora d'ús no poden anar directament a fragmentació o freneria si no passen per un CAT. I com que el core business d'un CAT és recuperar peces i vendre peces, hem de demostrar que ho estem fent. Com ho demostrem? Ens estan indicant quin percentatge de recuperació hem de tenir any a any. A partir del febrer del 2017, un 5%, a partir de l'1 de gener del 2021, un 10%, i a partir de l'1 de gener del 2026, un 15%. Com demostrarem això? Això ens ho podrà dir després l'Enric Elias de l'Agència de Residus, però jo crec que serà a través de les DARICs, que després parlarem, de les modificacions que hi haurà a les DARICs. Com demostro jo que venc peces? És un balanç de masses. El que m'entra i no venc com a metall o venc com a residu, o ho té emmagatzemat o ho he venut. No hi ha més. La matèria no se crea ni se destruye, no? Vull dir, és això. Per tant, intentarem que, i és justament, en aquest cas ara mateix estem treballant amb l'Agència de Residus, que mitjançant uns balanços molt concrets puguem demostrar aquests objectius de reutilització. Per tant, aquelles instal·lacions que tenen autorització de CAT però fins ara no reutilitzaven peces no podran ser un CAT perquè hauran de complir aquests objectius. Responsabilitat ampliada del productor, article 9. Tornem a estar amb el tema dels pneumàtics perquè clar, en aquest cas ja us dic que va ser una gran batalla on es van estar
defensant també altres sectors i interessos. El SIC de pneumàtics sempre defensa que té una pèrdua, que el pneumàtic que el CAT no està cobrant l'ecotaxa, ells no la cobren d'enlloc. No sé, pues póngase de acuerdo con el señor SEAT i dels 10.000 que val un cotxe, que li doni 4 euros a vostè pels pneumàtics que ha de gestionar. Ah, no, és que els grans productors no ens fan cas. Per tant, recolliu vosaltres l'ecotaxa, ens deien. Ah, a nosaltres, als petits, als CAT? Posa't d'acord amb els productors. Ui, clar, és que els productors no ens fan cas. A mi què m'explica? Per tant, aquí queda claríssim que els pneumàtics de primera posada, tots els materials i components de sèrie i primer muntatge queden sotmesos a la responsabilitat ampliada del productor del vehicle i no els serà d'aplicació els règims de responsabilitat ampliada dels fluxos específics de residus. Què torna a dir això? Que els CAT no s'han d'adherir a un SIC, si no volen. Per això hi havia la màgica paraula abans de podrà. D'acord? I per tant els SICs no heu de recollir ecotaxa. Obligacions de la informació. Doncs, evidentment, totes aquestes coses que hem estat parlant i que s'estan comentant han d'estar reflectides en algun lloc. El CAT haurà d'incloure, en aquest cas posen el Real Decreto en les memòries anuals, però les memòries anuals a Catalunya els diem declaració anual de residus. A les DARICs, què s'haurà d'incloure a les DARICs? La informació sobre la gestió de pneumàtics, que de fet a les DARICs actuals ja s'està fent, i segona, la informació sobre la recuperació de peces, que una part també ja s'està fent, però sí que és veritat que estem treballant amb l'Agència de Residus de veure com aquests percentatges de recuperació i de preparació a la reutilització que ens està demanant aquest Real Decret, com es poden incloure de manera més específica. Per això us diem que probablement al maig puguem tenir més novetats sobre tots aquests aspectes. La cessió de vehicles. Els CATs poden cedir temporalment vehicles fora d'ús, donats de baixa, per formació, investigació, pràctiques de bombers, etc. Si us en recordeu, aquesta havia sigut també una gran batalla nostra, perquè sempre ens quedàvem fora de la legalitat quan cedíem un vehicle fora d'ús a un centre d'investigació o a bombers o al que fos perquè fes pràctiques. Vam aconseguir, si us en recordeu, l'any 2015, a través d'una instrucció de la DGT, que això es permetés, amb la qual s'ha de fer una sèrie de papers i documentació que sempre us hem informat i sempre sabem com ha de ser. Però ara això també queda recollit amb aquest Real Decreto, perquè nosaltres sempre ens quedava una mica pendent de dir la DGT ens deixa fer-ho a través d'un procediment, però l'administració ambiental, que era el Real Decreto 1383 del 2002, no deia res respecte a això i sempre estàvem una mica en aquell peu en fals. Doncs bé, ara amb aquest nou Real Decreto queda contemplat. Es pot cedir temporalment sempre i quan es compleixin les instruccions que diu la DGT. I la revisió de l'autorització. Aquí encara em pregunto per què es va posar això, però va ser la sorpresa d'última hora. A algú se li va acudir des del Ministeri que els CAT sol·licitessin al cap de 6 mesos de l'entrada en vigor d'aquest Real Decret una revisió de la seva autorització, per a qui diguessin que compleixen amb lo d'aquest Real Decret. I l'administració tenia 10 mesos per contestar. Clar, tenint en compte que si tu tens un Real Decreto on has de complir una legislació, per què has de revisar la teva autorització? I si ara sale algo de Hacienda, també me la tindran que revisar? Bueno, aquesta realment va ser la nostra gran sorpresa un cop publicat aquest Real Decret. De fet, al Consejo de Estado aquest article no estava i quan va passar a Consejo de Ministros, doncs sí. Va aparèixer, sí, són aquestes coses que a vegades apareixen no saps de què, no? Bé, amb això també agrair a l'Agència de Residus que entre tots estem fent un esforç i estem treballant per veure com de la manera més simple i més fructuosa, tant per l'administrat com per l'administració, es pot donar compliment en aquest article. No hi ha res més, no hi ha cap novetat més amb aquest nou Real Decret. Jo crec que és el que us dic, des de Catalunya portàvem molt temps avançant, portàvem molts aspectes treballats i per tant
sí que tenim moltes coses ja guanyades. En altres comunitats estan molt preocupats, perquè per complir en segons quines comunitats tenen problemes. Però nosaltres, com a associació, estem tranquils. I estem tranquils pel que us dic, primer perquè els CATs de Catalunya la majoria de coses la compleixen, i la segona és perquè creiem que amb això anem tancant barreres a tots aquells que no treballen bé. I de fet és el que s'ha de fer. La competència ha de ser lleial totalment. El que jugui amb unes altres cartes ha d'estar fora del joc. Sí que voldria passar la paraula a l'Enric Elias de l'Agència de Residus, una mica perquè ens donis llum d'aquestes coses que ens queden pendents, sobretot de com notificarem el tema dels pneumàtics, el tema dels percentatges de recuperació i què farem amb les autoritzacions. Bona tarda. Gràcies per tenir la paciència d'esperar-me, perquè he hagut de fer una excursió ben acompanyat, però no ha sigut més que una excursió, per fer compatible els drets dels estudiants amb les nostres necessitats. Ja arribava un pèl just, tot s'ha de dir, però hagués pogut arribar a temps, però l'excursió no estava programada. Bé, primer de tot agrair a ETRAC la possibilitat d'una vegada més poder compartir amb vosaltres les inquietuds per la gestió adequada dels residus i en el vostre cas concret dels vehicles fora d'ús i donar la visió des de l'administració de com interpretem aquest Reial Decret. Aquest Reial Decret no creiem que sigui canviable, però sí que creiem que la nostra obligació és interpretar-ho amb seny. Per tant, afortunadament no hem d'interpretar massa i ho podem fer amb una certa comoditat tècnica. Resumint, pel que demana instal·lacions, penso que afortunadament no demana més del que ja esteu fent i estem recollint en els vostres permisos ambientals. Per tant, per aquest aspecte, en referència a instal·lacions, ja està. Amb el que refereix a operacions que se li ha de fer a un vehicle fora d'ús, penso que el que és molt important és que aquí no parla tant, o sigui, aquest Reial Decret no està enfocat tant al responsable o a l'empresa o al titular de les instal·lacions, sinó al que se li ha de fer a un vehicle fora d'ús. Per tant, fixeu-vos que quan parla a un vehicle fora d'ús se li ha de sotmetre a aquestes operacions, pam, pam, pam. S'ha de fer això, això, això. Per tant, jo penso que tenint les instal·lacions adequades, donar compliment a les diferents operacions que se li ha de fer a un vehicle, és només una qüestió de que vosaltres, com a responsables de la instal·lació, canvieu la vostra metodologia de treball. En poques coses, però la vostra metodologia. Tal com dit la Meritxell, aquí a Catalunya tenim poques instal·lacions que emmagatzemin vehicles abans d'entrar en un CAT. Alguna n'hi ha, i alguna ha tingut la tentació de treure peces i ha tingut la mala sort de ser enganxada traient peces. Per tant, allà ella no està bé copiant els exàmens i si t'enganxen copiant et cau el pes de la norma que t'has saltat. Per tant, nosaltres considerem que totes les diferents operacions i la valorització d'un vehicle s'ha de fer sobre el vehicle. No s'ha de fer necessàriament en un únic centre, però el responsable d'un CAT no li acaba la seva responsabilitat fins que no ha aconseguit complir el Reial Decret. I m'intento explicar. Imagineu que vosaltres teniu una persona jurídica que és la que fa el CAT i una altra persona jurídica que és la que ven peces. El que haureu de fer és, perquè vosaltres com a l'empresa que és la titular del CAT demostri que compleix aquest Reial Decret, haurà d'obtenir una demostració a qui li ha passat les peces conforme les ha venut. I ara em vaig a ficar en un terreny que agafeu-ho amb respecte. Què vol dir una demostració? Una demostració vol dir una documentació. Per tant, aquesta nova norma dona una volta més
a la clau de no vendre peces d'una forma poc documentada, perquè si no tindreu problemes. O sigui, si es venen peces s'ha de documentar, no a nivell del company d'Hisenda que sempre juga al vostre costat, sinó a nivell també de donar compliment a això. Dit això, el que sí que també volia remarcar que el compliment dels objectius és una obligació de l'empresari. Per tant, ell és el que ha de demostrar a lo llarg del temps. I com ho demostrarà? Nosaltres, aquí a Catalunya, l'agència ha tingut especial cura amb la Declaració General de Residus Industrials, adaptar-la pels gestors, i en aquest cas dels gestors també va tenir l'estratègia de, donat que el vostre sector és un sector especial, adaptar-la a vosaltres. Per tant, per aquesta campanya del 2016 no som a temps, però per la campanya que es farà el 2017, el 2018, que respondrà a les operacions que hagueu fet el 2017, i adaptarem la DARI amb aquells aspectes que s'hagin de fer per donar compliment a això. Però el que és important és que vosaltres aneu recollint les dades per poder demostrar durant el primer trimestre del 2018 que donareu compliment a això. Per tant, oído cocina, agafeu les dades necessàries perquè el primer trimestre de l'any que ve pugueu demostrar que compliu això. I ara un punt important, aquí nosaltres hi ha hagut una part d'aquest Reial Decret que ha sigut divertida, que és la disposició transitòria primera. La disposició transitòria primera el que diu és que les instal·lacions de gestión de vehículos al final de su vida solicitarán en el plazo de 6 meses una revisión de su autorización para adaptarlas cuando proceda a las previsiones. Primer, a diferència d'altres normatives aparegudes, tipus RAES, no diu que han de revisar, sinó diu si procede. Cuando proceda, aquest cuando proceda, el que ens ha permès és deixar-nos de menjar obligatòriament de l'ordre d'unes 190 revisions de permisos ambientals. Nosaltres no ens fa cap il·lusió dedicar-nos a revisar coses per imposició de l'estat espanyol quan no fa falta. Per tant, fixeu-vos que aquí és cuando proceda. I si procede, de qui és l'obligació? Si procede és del responsable de la instal·lació, no és de l'administració. Per tant, tot responsable d'una instal·lació mirarà si la seva instal·lació dona compliment en quant a instal·lacions, que jo penso que el 90 i bastants, no soc tan agosarat com la Meritxell, diria el 100%. De la nostra associació, tots compleixen. Jo dic d'instal·lacions, jo no dic de la vostra associació, jo dic d'instal·lacions. Jo poso clar, molt. Sí, no, la immensa majoria, la immensa majoria. L'únic que sí, que fixeu-vos que jo penso que instal·lacions hi són, metodologia està a les mans de l'empresari. Pot canviar la metodologia de què haig de fer, perquè ha de treure una sèrie de peces i ha de tenir una sèrie de llocs per treure les peces. I després complir els objectius de reutilització. Per tant, si una instal·lació veu, si el responsable d'una instal·lació veu que amb el que té, amb el permís ambiental que té, que el té des de l'any que ho va aconseguir, no compleix, és ell qui està amb l'obligació de demanar la revisió. I un cop ho hagi entrat, nosaltres tenim el termini que diu 10 mesos per resoldre. Dic nosaltres, però en el fons no és veritat, no som nosaltres. En les instal·lacions de l'annex 1, que són més de 10 vehicles dia, és la Generalitat a través de l'oficina virtual de tràmits, i si és de menys de 10 vehicles dia, és l'Ajuntament, sempre amb informe preceptiu i vinculant de l'Agència de Residus. Per tant, si algú de vosaltres està en l'àmbit municipal i veu que ha de sol·licitar la revisió del seu permís per adaptar-se a això, que ho entrin a l'Ajuntament, però sobretot que digui que no s'oblidi l'Ajuntament d'enviar-nos a nosaltres, perquè si no hi haurà un embús. Llavors, des d'un altre àmbit, el que sí que nosaltres farem és, un cop hagi passat aquests 6 mesos i un temps raonable, des dels nostres companys d'inspecció
anirem a veure aviam si les instal·lacions que no s'hi compleixen, i si no compleixen, si han sol·licitat l'adaptació, i si han sol·licitat l'adaptació, en quin punt està de tràmit, si està encallat o no està encallat i tal. Sobretot, el que és important, instal·lacions, la nostra opinió és que pràcticament quasi tothom compliu. Metodologia de treball per donar compliment a les operacions que diu el decret. És qüestió de l'empresari que es doni compte si tots els seus operacions i sobre la forma de treballar dona compliment o ha d'introduir alguna metodologia diferent. Demostració a través de les DARICs. No necessàriament ho heu de fer únicament l'empresa jurídica, la persona jurídica, que és la propietària CAT, pot estar associada o en relació amb una altra que vengui les peces per reutilització, però ho heu de demostrar. Hi ha d'haver-hi alguna demostració documental, certificat, i després que l'altre també sigui capaç. I quan es venen peces, que es venen peces, per tant un fre a la venda sense documentació, no ens fiquem a la part econòmica. Les peces es poden vendre al valor que sigui, però s'ha de documentar. I després, si algú veu que la seva instal·lació no dona compliment a això, és ell qui té l'obligació de revisar el seu permís. Nosaltres no perseguirem d'entrada les revisions i és obligació de l'empresari demanar l'adaptació si ell considera que la seva dia a dia no dona compliment a això. Per tant, a grosso modo, jo centraria aquí i si voleu que anem fent comentaris sobre temes, endavant. Jo sí que una pregunta, per als que ens costa una mica més. Entenem que tots els que es donen compliment al Real Decret no han de sol·licitar res. Exactament. Sempre és una qüestió que recau sobre l'empresari. Jo dono compliment i ja estic. Si dic que dono compliment i no ho dono, i m'enganxen, m'han pillau. Però no és el mateix que el Real Decret de RAES que deia que s'havien de revisar. El Real Decret de RAES deia que s'havia de revisar i tothom qui gestionava RAES havia de demanar la revisió. En aquest, la sort és que diu cuando proceda. Per tant, és el propi empresari qui decideix si procede o no procede, amb les conseqüències que aquesta decisió li comportarà. Jo en aquest cas felicitar l'administració competent de que ho entengui així, perquè és veritat que en altres comunitats autònomes no s'estan tenint així, també és veritat que en altres comunitats autònomes els CAT no estan donant compliment a aquest Real Decret i per tant sol·liciten que cada CAT presenti un nou projecte. El que passa que nosaltres tenim capacitat de divergir de les instruccions legals de l'Estat central. Per tant, en aquest cas també les exercim. Sí, però en aquest cas aquesta idea que heu tingut i bon fer, jo crec, afavoreix a l'empresari que no ha de fer un nou inici burocràtic sobre un tema que no és necessari. Completament d'acord. Com a empresari aquí, el que abogo una mica més en les paraules de Meritxell és que en aquesta ocasió l'administració s'ha aliat amb nosaltres per ajudar-nos. Vull dir, altres vegades els hem de motivar a ajudar-nos, però aquesta vegada s'ha aliat amb nosaltres i a no posar més. Jo, perdona que et digui que no, jo el que diria és que en aquest cas Madrid ha dictat normes amb una mica més de seny del que ens té acostumats. Per tant, ens ha deixat aquesta escapatòria per nosaltres d'una manera fonamentada no exigir paperassa als establiments. Alguna pregunta que tingueu, que vulgueu demanar? Us passaran el micro. Està aquí. Sí, és... Hola, sí, ara. Hola, bona tarda. Daniel González d'Argesip. Una pregunta per l'Enric. Amb això que comentes de la burocràcia,
No sé com conjuga això, per exemple, amb autoritzacions que ens trobem de molts CATs que no especifica, per exemple, el tema de les motocicletes o vehicles industrials. Al seu dia no es donava prou detall, que realment a dia d'avui n'estan gestionant i que les seves llicències, permisos ambientals no consten explícitament. En aquests casos sí que haurem de fer adequacions de les llicències, entenc. Bueno, jo entenc que aquesta normativa només és als vehicles fora d'ús turismes de menys de 3.500 quilos. A l'anterior vegada que ens vam trobar ja vaig comentar que seria convenient que els que teniu autoritzats féssiu en algun canvi que us interessés afegir, canviar vehicles fora d'ús que ja teniu en el permís per motocicletes o vehicles industrials i us vaig donar una certa orientació dels valors d'intercanvi. Si per això, per aquest Reial Decret, continua sense fer falta. L'únic que passa que jo valoro que si vosaltres esteu fent una activitat que la veieu reconeguda en el nostre permís ambiental. Més quan la Direcció General de Tràfic, a través dels CAPs provincials, ja està demanant que aquests vehicles no inclosos aquí es donin de baixa a través seu. Per tant, és una voluntat de l'empresari tractar això, però no està obligat per una normativa. Per tant, continua sent opcional, tot i que jo penso que si esteu fent alguna cosa i dona negoci, que el vostre permís ambiental ho reculli. I llavors hi ha unes regles de joc per demanar l'equivalència. De totes maneres, també comentar en aquest aspecte que, com bé dius, Enric, en la darrera jornada que vam organitzar i vam estar parlant sobre aquests aspectes de vehicles industrials, motocicletes, etc., sí que nosaltres des de l'associació sempre recomanem que, evidentment, quan a tu, com a gestor, en aquest cas Argesib no és gestor, però com una instal·lació de gestió de residus, rep un residu, es fa responsable de que el tracte bé. I si tu et fas responsable i tens una responsabilitat sobre això, has de demostrar que ho estàs fent bé correctament i estàs autoritzat per fer-ho. Per tant, si en la teva autorització posa que tu només pots descontaminar turismes, són turismes. Sí? Està tot superclar? No, hi ha aquest... Bona tarda. Pere, de Ramon Vilellà. Jo no sé si les autoritzacions que puguem tindre permís per descontaminar vehicles turisme. Jo suposo que fica que tens permís per descontaminar VFUs del 160, bueno, el codi CER que té. Aquell codi CER és per vehicles, entenc, matriculables, ni menys de 3.500, més de 3.500, motocicletes, maquinària d'obra pública, aquestes les autoritzacions que tenim habitualment. Mai s'havia especificat que tenim un codi CER per turismes i un codi CER per vehicles industrials i un codi CER per vehicles lents. No, el codi CER és per tots, no? És vehicles en general. Llavors, ens dius, hauríeu de fer una modificació no substancial i de dir, si tens autorització per valoritzar 2.000 unitats de VFUs, especifica'm si n'hi ha 1.000 de turismes, 500 de camions, 300 de motocicletes, és això el que hauríem de fer, no? Mira, nosaltres, dintre de l'Agència de Residus, la nostra tendència era fer les coses genèriques per afavorir a l'empresa. El que passa que va arribar un moment que nosaltres posàvem vehicles fora d'ús, l'Estat espanyol va definir el que era un vehicle fora d'ús. Llavors, aquí ens l'hem hagut d'envainar. Un vehicle fora d'ús és el que Madrid ha dit que era un vehicle fora d'ús. Què es pot fer? No, i a més, el que també hi ha és que hi ha la llista europea de residus,
on allà estan tots els còdics LER, i cada codi LER correspon a un calaix de sastre d'una pila de residus. No vol dir que un tipus concret, o sigui, cada LER correspongui a un sol tipus concret. Per exemple, embarcacions. Les embarcacions, que és un vehicle, o hem de buscar vaixells, o assimilem a vehicle? Hem agafat la interpretació que les embarcacions també entra dintre d'aquest mateix codi LER. Però el teu permís s'hi posa vehicles fora d'ús, a més quan vas entrar al projecte vas dir 300 vehicles amb un pes mitjà d'1 tona per vehicle i tal. Per tant, nosaltres t'hem acceptat la teva petició de vehicles fora d'ús, tantes unitats i tantes tones any. Per tant, si ara tu veus que en el teu, després de sortir la normativa estatal que fixa el que és vehicle, d'obligat compliment a tot l'estat espanyol, tu veus que hi ha una cosa que tu també vols fer, doncs ho has d'explicitar perquè et quedi aquí. Llavors, el més pràctic és, en lloc d'intentar canviar la normativa de Madrid, demanar un canvi no substancial per adaptar-t'ho al que tu realment et convé més. Jo penso que això és la manera més pràctica. L'altra, segurament tindràs la raó, però serà molt més lent. I penso que és millor ser pràctics. Una pregunta? Aviam, ho hem d'acabar d'orquestrar, però el que sí que ha de ser és dir, si jo he venut 4 motors per aixecar la finestra, no em poden pesar 2.000 quilos. Llavors, si s'utilitzen uns pesos raonables, no vindrem a discutir si una peça pesa 2.800 o 2.600, el que una peça que s'aixeca amb una mà no pot pesar 50 quilos. Llavors, jo el que deia que era evidència és que dius, vale, i aquestes 400 que has venut, tens 400 factures? Llavors, una llanta, jo no sé què pesa una llanta, vosaltres ho sabeu millor que jo, però una llanta no pot pesar 150 quilos. Per tant, si jo dic que he vengut 10 llantes, no em pots dir que això són 1.500 quilos. Ha de ser alguna cosa raonable. Que em diguis, no, és que les meves llantes són molt massisses i pesen més que el pes promig que un altre que li diu que li pesen 8 quilos. Bueno, ja, 8, 9, 11, jo no en sé, vosaltres sí que ho sabem. El que passa que nosaltres quan creuem dades no pot ser que amb una instal·lació una llanta pesi alfa i l'altra pesi 8 vegades alfa. Hi ha algú que està dient la realitat distorsionada, per dir-ho d'una manera. Sí, de totes maneres, Jordi, és que potser no m'he explicat prou bé, però la línia és la mateixa. Al final tu has de demostrar un percentatge en pes, un percentatge en pes del que estàs recuperant. El percentatge en pes ve demostrat per una sèrie d'aspectes que tens venuts o que tens emmagatzemats i cada peça té el seu pes determinat. És això amb el que estem treballant amb l'Agència de Residus, que des del sector que és qui coneixem aquests pesos i aquests percentatges de recuperació estem intentant posar-nos d'acord en com es farà i és això el que intentarem
espero en el mes de maig en el Saló de l'Automòbil, on sempre tenim una nova jornada d'AETRAC, el poder explicar-vos des de l'administració i des de l'associació com es farà això exactament i com haureu de començar a sol·licitar les dades. Em dic Raquel, soc d'Auto de Girona. La meva pregunta també va una mica relacionat amb això de les peces. Se'm planteja el dubte quan faig la d'ARIC. Clar, jo d'any per any tinc un magatzem ja amb peces. Llavors, si jo tinc tot el magatzem de lo que he venut, a l'igual són peces d'anys anteriors, se'm fa una mica liu tot. Saps com he de comptar només les peces de l'any 2017, per dir? O és que és una mica complicat, perquè el que venga a l'igual correspon a una d'ARIC de la 2007, saps? Mira, nosaltres tenim la sort de que... Espera't un moment, que passo papers. Tenim la sort de que aquí has de tenir uns certs percentatges, ¿no? Recuperarán para su preparación para reutilización, recuperareu i comercialitzaran. Vale. Tu dius, i a l'estoc? A l'estoc tenim la santa sort que l'estoc surt en l'immobilitzat del balanç de l'empresa. Llavors, si tu dius, a les empreses feu un balanç i una compte d'explotació. Les comptes d'explotació per què serveix? Perquè Hisenda et demani la seva part. Els beneficis juga amb un X%. I el balanç de situació el que et diu és l'estat de l'empresa. Tresoreria, immobilitzat, instal·lacions i peces. Si tu podràs explicar perfectament les diferències d'immobilitzat amb estocs d'un any a un altre. Llavors, jo he preparat per la reutilització tot això que és increment d'estoc i he comercialitzat tot això que va al compte d'explotació. Per tant, amb aquests dos instruments de l'estat de salut de l'empresa podràs demostrar això. Per la compte d'explotació el que has comercialitzat i el que has preparat per la reutilització i no has comercialitzat pel balanç en els actius i en l'immobilitzat. Perdona una cosa només. De totes maneres, m'agradaria recalcar que no us preocupeu per això, perquè justament és un tema amb el que estem treballant i us donarem unes directrius molt específiques de com s'haurà de fer. El que passa és que, evidentment, no les tenim encara ara, perquè el Real Decret no fa gaire que va sortir i hem de veure com es faran aquestes coses, però no patiu perquè de seguida que estigui ben definit i tal, us ho farem saber. Merci. Bones. Una pregunta. Amb els vehicles fora d'ús, Jordi Vallès, de la Seu d'Urgell, Lleida. Els vehicles fora d'ús es considera el motor i el canvi de marxes si es treu i es porta fragmentadora ja com a part de recuperable, vull dir, aquest percentatge que demaneu, vull dir, se separa del cotxe, es porta una altra part diferent, es considera o no? No, recanvi no, però vull dir, aquesta part que digueu de reciclar el vehicle, aquest percentatge de pes que demaneu del... Tu aquest canvi, que el vens per reparar-lo i tornar-lo a fer servir com a canvi? No. A pes de ferro? En vez de portar directament a la fragmentadora, es porta a un altre lloc com a tares, vull dir. Però és com a residu. Com a residu. Pues el residu és residu. No és... Claro. Tot lo que no es pesa recuperable és residu. Llavors no entra el percentatge. No. Vale. Insistir, que no patiu amb això, que ja us ho direm i ja veureu com haureu d'agafar les dades, que no sigui ara un moment de pànic per això. Magí des d'allà estava en Mar, Santa Coloma. A veure, jo li comentava al company que jo perquè quan un està treballant a una planta sap com va i quan un fa la normativa a vegades no ho té molt clar. Llavors jo faig un comentari. Jo trec unes peces, passa uns anys, jo aquestes peces no les venc,
Llavors, què és el que passa? Per un tema d'espai, les llenço. Quan jo les llenço, les puc posar a la DARI com peça recuperable, però la ven com residu o directament és un residu? És un comentari. Comento que a tots ens passa que treus uns motors, no es venen i al final us tens que llençar com ferro o com metall o com tara. Llavors això es qualifica a la DARI com una tara, però tu l'has fet com un recanvi. Però no ho has venut, perquè això passa al teu estament. No tot el que nosaltres traiem dels nostres cotxes ens acaben venent, si no, no estarem aquí, seríem rics. Normalment no venen molt el que traiem. Traiem moltes peces per històries que no es venen. O, per exemple, un motor, venem un motor, es torna un altre motor del cas, que en moment traiem, doncs aquest podem vendre com, podem posar a DARI que això és una peça recuperada que es ven com ferralla o com una tara, o directament això és una tara i no surt com peça recuperada. Que és un comentari no per ara, sinó per a un futur, per quan fa la normativa, ja que està gent residus, que ho sàpiga que hi ha aquesta part de recuperació. Gràcies. Gràcies, Magí, gràcies a tots. I ara continuem amb el torn de paraules. Jo reitero les paraules de la Meritxell Barroso de que no ens centrem en aquest únic punt, que a més és un punt que des de les associacions i des de l'administració s'està treballant. És un punt que no desconeixíem, que ja sabíem que sortiria, és un punt que ja ha generat molts debats i ha omplert molt de paper i que no deixa de ser un punt que afavoreix la recuperació de peces, o sigui, afavoreix el flux natural que tots defensem. La Meritxell ha fet una esmena quan l'ha presentat, quan ha tocat aquest punt dintre del Real Decret, que és un punt que posa nerviosos a algunes empreses que, tot i tenir autorització de CAT, no treballen com a un CAT en si. Més aviat el que es dediquen és a la fragmentació directa dels vehicles. Posa nerviosos, bé, molt bé. També hem de dir, i potser aquí no és on més ens n'alegraríem, que el Real Decret defensa una cadena de tractament i que, per tant, igual que està defensant un graó de la cadena, que és el de la recuperació de peces, i que és aquest que ara sembla que ens posa nerviosos, i que jo us haig de dir, des d'un punt de vista de persona que hi he passat hores negociant i estudiant aquest nou Real Decret i tots els borradors que hi ha hagut prèviament, que és un punt que els desballestadors com tal els entenem i associats la majoria a ETRAC i al Gremi de Recuperació, que som els que estem aquí presents, no ens ha de preocupar. I ara aquí us parlo ja, Magí, no com a administració ni com a persona que ho veu des d'una taula, sinó com a persona que aquest matí estava dalt d'un toro movent un cotxe. O sigui, llavors no ens ha de posar gens nerviosos. I en aquelles empreses que són CATs però que no recuperen peces, del que s'han de congratular és que aquest Real Decret, i aquí no se n'ha parlat, els exigeix que nosaltres no podem enviar, després d'haver tret les peces, els vehicles a qualsevol altre lloc que no sigui un fragmentador, perquè hi ha una cadena de gestió que s'ha de respectar i que és el vehicle ha de passar per un CAT que després de fer la descontaminació, el tractament mediambiental, ha d'intentar recuperar totes les peces que es puguin. I els objectius que es marquen en aquest Real Decret són molt baixos i qualsevol desballestament, com l'entenem tradicionalment, tot i la crisi i les poques vendes que estem tenint actualment, els estem complint. L'únic que s'han de demostrar, evidentment, s'han de posar negro sobre blanco, però s'han de demostrar. Però els complim tots, no us poseu nerviosos, no ens posem nerviosos. A partir d'aquí, la cadena ha de continuar i nosaltres igualment ens comprometem a que els nostres vehicles després han d'anar a un fragmentador perquè continuïn aquest procés de recuperació de subproductes, residus i un procés de postfragmentació i no poden anar directament a un cisellat i a una foneria com en alguns casos està passant. Vull dir, no ens posem nerviosos, que realment és positiu pel sector i no només pel sector del desballestament, és positiu pel sector del desballestament i per tota la cadena de tractament. M'agradaria recordar-vos que aquests percentatges que s'han inclòs, aquests precisament no han sortit de Madrid però a mitges. L'origen d'aquests percentatges va ser un estudi que es va fer des d'ETRAC, que es va presentar fa 2 anys al Saló de l'Automòbil, en la nostra assemblea, de quin percentatge de recuperació teníem els desguassos de Catalunya.
I els desguassos de Catalunya, la mitjana del percentatge estava en un 19%. Per tant, els desguassos de Catalunya estem molt per sobre del que s'està demanant. Per tant, és una mica el que diu el Josep Maria, no patim, estem en un sector, estem en una comunitat autònoma on aquests percentatges els estem complint de sobres. I ja us dic, i justament des d'ETRAC es va fer un estudi i va ser arrel d'aquest estudi on es van posar aquests percentatges. Hi havia comunitats que complien molt menys i per això aquest percentatge és d'un 5%, però a Catalunya estàvem amb un 19%. Va, que segur que hi ha més inquietuds, o d'aquestes, Aquest senyor, sisplau. Bona tarda. Soy José Ángel López de Guaces López de Tarrasa. Quería comentar, referente al tema del intrusismo, en primeros 2 puntos, el tema del intrusismo a nivel de Internet. Yo creo que es una cosa que se ha comentado aquí. De pasada no se puede hacer nada porque hay un mercado bestial de piezas de segunda mano totalmente ilegal, pero sí que dentro del intrusismo de nuestra profesión veo que en Tarrasa concretamente ha habido desguaces que no han estado autorizados y esos desguaces han llevado vehículos a la fragmentadora sin tener código de gestor. O sea, el código de gestor, lo digo de pasada, se va pasando y esos coches terminan ese CAT que no está autorizado, no tiene ningún tipo de documentación, consigue tener coches de casas oficiales y esos coches terminan en una fragmentadora porque alguien le cede su código de gestor. Lo quiero dejar aquí porque es una cosa que conozco casos y me sorprende porque yo cuando han venido todas las inspecciones que han venido a mi desguace se lo he comentado y me han dicho que sobre los desguaces autorizados pueden actuar, pero sobre los desguaces que no están autorizados no pueden actuar. Me ha parecido un contrasentido. Mira, voy a hablar en general para que nadie se sienta... Hay un caso concreto de un desguace que cedía su número y sus impresos para que otro diera la baja. Uno en concreto. Tuvo tanto va el cántaro a la fuente que al final se rompe. Se rompió el cántaro, fue pillado y tiene un sancionador que está dando más vueltas que un ventilador. Nosotros tenemos una capacidad de inspección y cuando cogemos actividades en perjuicio de medio ambiente y en perjuicio de los gestores, nuestro departamento de control legal, que es un departamento con bastantes efectivos, pero sometidos a unos pasos para salvaguardar los intereses, empieza la maquinaria de un sancionador y cuando acaba contento. Que me dices que conoces a alguno que no les ha pasado nada, es probable. No somos capaces de llegar a todos los centros y verificar el 100% cada día. Pero bueno, sabemos que alguna vez pasa y cuando los pillamos les damos una receta que cuando van a la farmacia les cuesta dinero, aquella medicina, les escuece. De totes maneres, sí, ara... Per cap d'inspecció. Doncs... No, i tant. Li donem la paraula. Hola, bones. Soc Jordi Vinguell, soc el cap d'inspecció de l'Agència de Residus des de fa uns mesos i simplement per contestar un moment, és que ha comentat una cosa que potser, segons com es prengui, ha comentat que diu que li van inspectors a la seva planta i que li diuen que ells no poden fer res contra els il·legals. Jo voldria aclarar una cosa. Probablement qui t'ho està dient és una empresa que tenim contractada per fer inspeccions, és a dir, no és inspecció de l'Agència de Residus. I ells, efectivament, ells no poden anar perquè ells el que fan és anar sota el contracte que nosaltres tenim amb ells i per tant ells van a les plantes que nosaltres els hi diem. Per tant, són ells els que et diuen no podem anar a aquestes empreses que estan il·legals, però que consti que l'Agència de Residus sí que pot i no només és que pot, sinó sobretot ens dediquem a anar als il·legals. D'acord? Simplement aclarar-ho, perquè semblava com si l'Agència de Residus no pot anar als il·legals. No, al contrari.
Jo faré un darrer aclariment. La voluntat de l'agència és augmentar molt la capacitat inspectora. La realitat de l'administració catalana és de no augmentar la plantilla de funcionaris. Per tant, això com ho casem? El que des de l'agència vam decidir era tenir unes empreses que van per ordre nostre com a orelles. I aquestes són les que van veient això i ens informen. Llavors, quan hi ha una situació irregular important, aquestes orelles ens ho passen a nosaltres i llavors els inspectors que són amb nòmina de l'agència, aquests sí que poden i aixequen acta i això. Llavors, nosaltres, per poder arribar millor dintre d'un entorn pressupostari restrictiu, vam adoptar aquest, en lloc de dir quan vinguin temps bons ja augmentarem la capacitat d'anar al terreny. No, el que vam fer va ser aquestes dues figures. A l'inspector, que la seva acta té caràcter probatiu, i aquestes empreses que són les nostres orelles, que poden anar més sovint i en el fons han guanyat un concurs d'anar a visitar però no tenen l'esperit dels inspectors. Llavors això és l'eina que hem sigut capaços de trobar a l'Agència de Residus per augmentar, saber què passa sense quedar-nos tancats amb la restricció de les més hores o més persones funcionàries inspectors.